El Terrassa Futbol Club no ha faltat a la seva cita amb els nens ingressats per aquestes dates als centres hospitalaris de la ciutat. A primera hora del matí, una delegació de la primera plantilla masculina i femenina ha repartit regals entre la quinzena d'infants de l'Hospital de Terrassa. El president de l'entitat, Jordi Cuesta, ha acompanyat els jugadors i jugadores i ha ofert al director gerent del centre, Alfredo García, una samarreta signada per la plantilla. És un moment que aprofitem per veure el somriure d'aquests nanos. Tots hem sigut pares, som pares, i veure aquests pobres nadons i nens que estan en una situació que el que més agradaria és que diguessin a casa seva, doncs rebre aquesta visita i aquesta cortesia, jo crec que ho hem de fer, i sempre que he estat president hem benvingut, i d'aquí el meu compromís, i cada any vindrem a fer aquesta donació i aquest regal. Les afeccions respiratòries, especialment les bronquiolitis, han estat les principals causes dels ingressos. Hi havia nadons de 15 dies fins a nens de 10 anys. Tot i que a ningú li agrada passar dies en un hospital, els homes de Cristian García ho han aprofitat per desconnectar dels entrenaments. Per nosaltres no ens costa res venir aquí, donar els regals i poder veure el somriure dels nens que estan passant uns dies aquí a l'hospital, i donar el regal és molt gratificant per nosaltres. La novetat aquest any ha estat la presència del primer equip femení. Alexia Bonmosch, estudiant d'infermeria, ho ha viscut d'una manera molt especial i també ha fet la seva petició a la carta dels Reis Mags d'Orient. És una lliga competida, però crec que amb l'equip que tenim no és difícil. El que passa és que ens hem de ficar una mica a les piles perquè hem fet aquest baixón, però jo crec que si ens fiquem en sèrio podem arribar a estar per dalt i lluitar l'ascens. La comitiva del Terrassa ha acabat la jornada repartint somriures i regals als infants hospitalitzats a Mútua de Terrassa. Vale.